Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Suspensió d'actes en tota la Safor com a mostra de dol per l'incendi de València. El jutge de Gandia mana presó a la mare que va assassinar el seu bebè. L'incendi d'un edifici al carrer Mestre Rodrigo de València, on han mort diverses persones, ha derivat en una situació de dol autonòmic, decretat pel president de la Generalitat, i la suspensió d'actes oficials de tota mena. Esta qüestió també ha suposat canvis importants en l'agenda de molts municipis de la Safor. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha signat este matí un decret d'urgència on se secunda esta mesura i s'estableixen també 3 dies de dol a la ciutat amb les banderes d'edificis municipals fins al diumenge per la vesprada a mitja asta. La primera autoritat de la ciutat anunciava que tots els actes organitzats o en els que col·labora el consistori han quedat suspesos. Ha signat un altre decret estenent els efectes del dol autonòmic també a la ciutat de Gandia, per tant, secundant des de l'Ajuntament de Gandia els 3 dies de dol oficial, que seran 3 dies de dol també a la nostra ciutat. El decret és molt senzill, té una sèrie de mesures. La primera, com us deia, secundar aquest decret del president de la Generalitat Valenciana i ordenar que, de manera immediata, totes les banderes dels edificis municipals on eixen a mitjasta, almenys fins al diumenge de vesprada, fins a l'última hora del diumenge, que seran els 3 dies complets de dol que comencen avui. En segon lloc, mostrar oficialment la condolença dels ciutadans de Gandia, el suport de la ciutat a les persones afectades i a la ciutat de València, i suspendre tots els actes institucionals, oficials i lúdics organitzats per l'Ajuntament de Gandia en el període del dol. Això afecta la inauguració de l'exposició del Ninot i el lliurament de premis prevista per a demà a la Casa de Cultura de Gandia. No obstant això, la Federació de Falles ha donat llibertat a les diferents comissions de la ciutat per a que cadascuna decidira de forma individual què fa amb aquelles activitats previstes a títol particular. La primera autoritat de Gandia ha reconegut que després del succeït a València es revisaran protocols de seguretat i que, per descomptat, estaran en contacte amb el Col·legi d'Arquitectes i d'Enginyers per a veure si s'adopten mesures a partir d'aquest succés. Anem a veure quines són les conclusions que s'extrauen del que són les circumstàncies o les causes de l'incendi de València i a partir d'ahí el que se conclou per a que les normes d'edificació a partir d'ara puguen variar o no. No ho sabem, això ho han de dir els experts, però nosaltres evidentment sí que farem una consulta als col·legis d'arquitectes i d'enginyers sobre la manera de procedir en els edificis que puguen estar construïts amb aquests materials. A més de Gandia, a la Safor són diversos els municipis que s'han sumat al dol oficial amb un minut de silenci. Des de l'Ajuntament d'Oliva han decretat també 3 dies de dol i la suspensió de tots els actes organitzats per l'Ajuntament. En tavernes també s'ajornen actes com les albaes de les Falles i una partida de pilota valenciana. Per cert, la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia ha comunicat la suspensió d'actes com ara l'assaig de la tamborrada o la processó de la diocesana prevista per a demà a Benetússer. I després del succeït a València sorgeix la pregunta de si una cosa així pot ocórrer també a la Safor. Des de l'Associació de Promotors i Constructors de la Safor han llançat un missatge de tranquil·litat en aquest sentit. Asseguren que les façanes de la nostra zona no tenen res a veure amb la tècnica constructiva emprada en l'edifici a València, on tot apunta al fet que la configuració de ventilació en aquest element arquitectònic pot estar darrere de la ràpida propagació del foc. Així ho indicava el president d'aquesta entitat a Ràdio Gandia Ser, Camilo Peiro. Destacar que las fachadas de los edificios de Gandía son bastante diferentes a las de los edificios en Valencia. En concreto, los edificios de Gandía, en su gran mayoría, no tienen la misma configuración de fachada ventilada, que es la que parece ser que a primera vista o en las primeras investigaciones se ha sido responsable o ha contribuido a la rápida propagación del fuego en Valencia.
El titular del jutjat d'instrucció número 2 de Gandia ha decretat avui l'ingrés a la presó provisional i sense fiança a la jove detinguda per matar presumptament a la seva bebè nounada en Palma de Gandia. Vora les 9:15 d'este matí, la jove ha arribat als jutjats de Gandia custodiada per diversos agents de la Guàrdia Civil després d'haver rebut l'alta hospitalària. El jutge la investiga per un delicte d'assassinat després que l'autòpsia realitzada a la bebè hagi confirmat que la menuda va néixer amb vida. Les investigacions forenses han observat que la xiqueta tenia un fort colp al cap, a més d'un tall en el coll, així com aire en els pulmons, la qual cosa demostra que va arribar a respirar. El dol autonòmic per l'incendi de València afectarà també el Porrà de Ròtova, encara que en allò fonamental es manté el desenvolupament de les principals activitats d'esta cita festiva. La corporació al complet de l'Ajuntament de Ròtova ha manifestat el seu dolor i ha suspès alguns actes de la programació, l'acte institucional i el bàndol d'obertura del dissabte a les 11 hores i el de tancament. També avui divendres i demà dissabte es desenvolupen 3 minuts de silenci. Així que ja saben, la programació del Porrat continua endavant i els espais d'esta festa tradicional de Sant Macià romandran oberts. La jornada esportiva prevista per al cap de setmana ha quedat suspesa pel dol oficial decretat per la Generalitat Valenciana per l'incendi al barri de Campanar, en València. La Federació Valenciana de Futbol ha sigut la primera en anunciar l'ajornament de tots els partits, des de la tercera ref cap a baix. És a dir, el club de futbol Gandia no podrà jugar el seu partit previst per a este dissabte davant el Roda a Vila-real. La Federació de Bàsquet donava llibertat als municipis per a que decidiren lliurement i l'Units pel Bàsquet Gandia, d'acord amb l'Ajuntament de Gandia, ha decidit ajornar tots els partits previstos dels equips de la cantera que s'havien de jugar en instal·lacions municipals. També s'ha suspès la fase provincial del Campionat Autonòmic de Gimnàstica Rítmica que s'havia de celebrar el dissabte al pavelló municipal de Gandia. I la Federació de Pilota també ha decidit suspendre les partides professionals del cap de setmana, entre elles la final de la Lliga Professional de Raspall 2, que es jugarà finalment el dilluns a les 6:30 de la vesprada a Xeraco. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.